Hola, soc Pablo Moreno, estudiant de periodisme a la Universitat Jaume I de Castelló, i vinc a parlar-vos sobre el lloc on ens trobem. Es tracta del paisatge protegit de la desembocadura del Millars, el riu més important de la província de Castelló. Però per què protegit? Doncs per la riquesa ecològica que té aquest espai. Portem des de l'estiu passat amb una temporada de pluges que estan fent un gran favor a l'ecosistema d'aquest paisatge. I és precisament l'aigua la que permet mantenir de forma activa tot el que envolta aquesta desembocadura, una zona clau per la nidificació de molts aus i altres animals. Perquè això últim siga possible, és molt necessària la presència d'una bona flora que permet acollir a totes les espècies animals. En aquest cas, trobem una vegetació molt variada i de la zona, des de pinedes de pic blanc i boscos de ribera fins baladres, garrofers i poblacions de canyís. Si parlem ara de la fauna, hem de destacar que aquesta desembocadura acolleix vora 100 espècies diferents, entre les quals destaquen la gran varietat d'aus. D'aquestes podem ressaltar els flamencs, els ànecs cullerots o els corriols camanegre, una espècie autòctona caracteritzada per dipositar els ous sobre la sorra de les costes. Però no sols n'hi ha aus, també trobem diferents mamífers com són els bisons americans, núries o genetes. Tot això sols és una part del gran valor que té aquesta desembocadura. Si vols conèixer més, sols has de vindre i descobrir amb els teus ulls aquest tresor natural.